Bon dia, nois. Em dic Merlí i vull que la filosofia us faci trempar. El Merlí és el meu pare. I que ho diu en sèrio, eh? Mira, només et demano que no donis la nota. Tu ets el nou Aristòtil. Ah. Tu i jo ens tenim mania. Sí. Però que això no esquitxi el Bruno, d'acord? Estic fins als collons de la gent que diu que la filosofia no serveix per res. Ara només importa quina empresa muntem, quanta pasta fotrem. La filosofia serveix per reflexionar. Ei! Què tal? El teu nòvio? Sí. Home, tu ets prou atractiva com per estar amb algú més gran i experimentat. La filosofia és posar potes en l'aire tot el que donem per sabut. Reflexioneu. Per mi és el millor profe que tenim. I tant. Jo et trauré de la caverna. Perdona, ets el conserge. Tinc cara de conserge? Mira, no tinc temps per perdre. Us vull veure desperts, amb les antenes posades, atents al que passa al vostre voltant. Preparats per assumir les contradiccions i els dubtes que planteja la vida. No m'agrada la teva actitud. Només fa dos dies que ets aquí i ja estàs creant problemes. Oh, és el caos. Nen, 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 aquí l'única que es posa dramàtica sóc jo. Sí, sí, tens un pare complicat i tot el que tu vulguis. Però sóc el millor professor que has tingut. I amb el temps t'adonaràs que tinc raó. Tu hauràs d'aprendre amb filosofia.